A banda del teu àngel de la guarda, saps quants missatgers hi ha entre el cel i la terra? Avui sortim volant per comprovar-ho. D'entrada, no us enganyéssiu pas amb aquests. No, al romànic no hi ha nens grassonets adorables, sinó que els seus àngels destaquen per la seva severitat i alhora per la seva expressivitat gràfica. Sobretot, els de la primera jerarquia, serafins i querubins, sovint indistingibles, són els àngels més propers a Déu i fan de glorificadors i guardians respectivament. Entonen aquest triple cant o trisagi sant, sant, sant. Els reconeixem perquè, tal com ens diu el profeta Isaïes, tenen 6 ales. S'oculten a si mateixos per no mirar directament la glòria divina o bé també perquè només Déu tingui el privilegi de veure'ls a ells. Aquests àngels estan completament recoberts d'ulls, tant a les ales com fins i tot a les mans. L'altre grup més representat en el romànic és justament el de baix de tot, la tercera jerarquia. Els arcàngels, segur que us sonaran, són els missatgers més importants i els únics que tenen nom propi. Per exemple, Gabriel o Sant Miquel, és el gran guerrer. I el tercer arcàngel, Sant Rafael, el metge. Què ens queda? Els àngels rasos, l'àngel anunciador dels pastors, els àngels del baptisme de Jesús, els de la resurrecció, els turiferaris que duen encens, són una mica hippies aquests, atlants o aguantadors, o, aquests ens interessen pel que pugui passar, els àngels que transporten l'ànima cap al cel. Alguns àngels venen en somnis. Són, per exemple, els que avisen a Sant Josep o als mags d'Orient, i no ens oblidem d'un dels nostres preferits, l'àngel que lluita cos a cos contra Jacob. Ui, els que venen ara. Àngels castigadors o del judici final. I sí, també hi ha un àngel dolent. És el famós àngel caigut. Amb Llucifer, com diuen els tiets, és millor no creuar la mirada. Doncs això és tot. Que somieu amb els angelets. Salut i romànic.